Juan, ¿cómo estás? Espero que vaya bien, porque el día antes la pujada no está muy bien, pero pienso que ahora la salud es mejor. Pienso a tú, el equipo, hacer una buena pujada con el francés Munet. Todo bien, muchos abrazos a Gemma y a ti. Nos vemos en septiembre, sur, certain. Abrazos. Apa, Joan, ets un crac, millora't. Has fet una pujada que has fet tots els pilots que t'han dedicat a tu. Millora't i ens veurem a la propera. Recorda, Joan, millora't. Joan, estem aquí, hem acabat la pujada dalt pel Masella. És per donar-te ànims de que et recuperis ràpid i puguis donar pel cul següentment les pujades. Esperem que vinguis ràpid a la pròxima pujada. Et vindrem a veure, Joan. Adéu. Vinga, Joan, esperem que et milloris molt aviat i això no és res. Una més que explicar. Vinga, maco, un brindis per tu i salut i molt de gas. Bueno, Joan, ja ho has vist, amb 2 collons hem pogut sortir molt atabalats i molt apretats. Que et milloris i que ja ho saps, l'any que ve tornarem a fer la pujada al 2500. Un saludo des de Cerdanya Racing. Hola, Joan. Gràcies per tot i a recuperar-te el millor possible i a veure'ns prompte, ràpid. Gràcies. Adéu. Joan, et desitjo que et recuperis molt aviat. Fins aviat.